Bueno, soc la Maria del Carme Fuster, de Cala la Ratllada. He escrit un llibre, un poc de cuina i un poc de les meves vivències de quan era nina, de lo que jo recordo de Cala la Ratllada. I ara avui vos faré una recepta que surt en aquest llibre. Les receptes seran unes aubergínies, però en vez de farcir-les de carn, les farciran de peix, perquè estem en un poble mariner i mos agrada fer peix. Aubergínies de peix. Ingredients. 6 aubergínies tallades per la meitat, 2 alls, peix bullit sense espines, un ou, un broc petit de fonoll tendre, oli, sal, pebre bo, pebre bord i farina. Per fer la salsa, 2 cebes, un tassó de vi blanc, un tassó de llet i salsa de tomàtiga. Per començar, havíem posat les aubergínies en sal perquè tirassin la marinada i ara les rentarem un poc per llevar-los un poc l'excés de sal i les anirem fregint. Ara picarem el julivert ben picat per poder farcir les aubergines. Ara hi posarem un poquet de fenoll, també ben picat. I 2 alls. Ara hi bocarem el peix. Ara buidant les aubergines. Ara tot això ho picarem ben picat. Ara aquí hem de posar un ou. Un poc de sal, no importa massa perquè les aubergines ja en tenien i el peix també. Ara hi posem un poc de pebre bo. I una mica de pebre bord. No massa. I ara tot això mirarem de mesclar-ho bé. Ha de quedar com una pasta, com si haguessin de fer unes pilotetes. I ara podem començar ja a farcir les aubergines. Agafem i els omplim. Hem tornat a posar la pell en el foc i ara les passam per farina. I les tornarem a passar una passada per la pell. Ara només molt poquet perquè s'adorin. Estem que sol i s'encalenteix i fregint les aubergínies, començarem a regar la ceba. Ara començam a fregir les aubergínies de la banda de la popa enfarinades. Bé, ara començam a treure, ja estan doradetes. El que sí que va molt bé és que quedin aquest poquet de farina que ha quedat de l'aubergínia, va molt bé que quedi dins la pell, perquè això és un poc de salsa. Ara hem posat la ceba ratllada i la deixarem que cogui. Ja ha canviat un poc de color i ara hi afegirem un tassó de vi blanc. Ara això ja ha reduït i ara hi afegirem salsa de tomàtiga. I un poc de llet. Ara tenim aquesta salsa ja a punt i ara l'anirem posant damunt les aubergines. Ara les posam en el forn a 180 graus
Quan t'arrenquen el bull ja se pot aturar el foc. Les aubergínies ja bullen, me parei que ja les podran treure i ja podrem emplatar. Això són les aubergínies de peix, espero que vos hagin agradat i que vos surtin bones. Heu vist que no és complicat de fer, és senzill i ho pot fer tothom.